primera sardana del cicle de sardanes a la Fresca al Segrià. Us volem donar les gràcies per haver vingut. També gràcies a la Cobla Tàrrega, que ens acompanyarà en aquesta vetllada. Esperem que us ho passeu bé. Us comuniquem que després de la mitja part farem una sardana de colles improvisades i que ja us podeu passar a apuntar per la barra, allí que tenim. També us agrairem molt per la gestió de l'acte i a l'hora d'entregar doncs, els entrepans i la fruita que us donem, que ens digueu el número d'entrepans que necessiteu i també que ens digueu si el voleu o de pernil, salat o de formatge, perquè ens ajudarà molt a l'hora d'entregar-vos-ho, d'acord? Així doncs, ja sense més preàmbuls, donem el pas a la primera sardana, també farem la segona i després hi haurà parlaments de les autoritats. Per tant, i la primera sardana que ens interpretarà la Cobla Tàrrega serà el campanar de Tesa, de Xavi Forcada. Cobla, com vulgueu. Thank you.
Te llama con mi mujer. Ah, pues aquí me llama. De esta que la van, ¿no? Bueno, sí, la van. Vale, mal. Venga. Moltes gràcies, Pobla Tàrrega. Si us plau, recordem que durant tot l'acte haurem de seguir les mesures sanitàries, per tant, tothom haurem de dur mascareta en tot moment. Si en algun moment es poden respectar les distàncies de seguretat, doncs podeu fer-ho, però sempre amb molta precaució, amb molta cautela. També recordem que teniu gel hidroalcohòlic a totes les taules de totes les colles. Aquí a l'escenari també n'hi ha un, i a la taula de la barra també teniu gel hidroalcohòlic. Donem pas a la segona sardana, de la nit, que serà Pal de Paller. Esperem que la gaudiu. Cobla, quan vulgueu. Thank you.
Thank you.
Pobla Tàrrega. Bé, a continuació, les autoritats faran uns parlaments, per tant, l'agrupació sardanista 50 i més, donem la paraula a les autoritats. Primer, l'alcalde de la vila, Jordi Janés. Bon dia a tothom, més ben dit, bon vespre. Sigueu benvinguts a la vila d'Alcarràs. Autoritats, Toni Bosch, gràcies per vindre, vicepresident del Consell Comarcal, el senyor Carles, també, de la Federació de Colles Sardanistes de Lleida, a la Pobla Tàrrega, també, que ja ens ha començat a posar música aquesta tarda, a 50 i més, que gràcies a vosaltres pues, també ens doneu aquesta il·lusió al poble de poder ballar sardanes. Tenim aquí colles, m'han dit, de Puigverd, d'Artesa, de la ciutat de Lleida, d'Almacelles, de Torres de Segre. Benvinguts tots i moltes gràcies per venir. Jo no m'allargaré massa més i passaré al Toni Bosch, doncs, que us dirigeixi unes paraules. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Benvinguts. Des del Consell Comarcal de la Segrià estem molt contents de recuperar aquest estiu el cicle de sardanes a la fresca, que l'any passat només vam poder celebrar la música de les pobles. Malgrat, encara que hem de tenir molt present les mesures de prevenció per evitar la propagació del virus, és fantàstic poder gaudir una altra vegada de la Volta Comarcal de Sardanes i veure les places dels nostres pobles bategant de cultura, que s'ha demostrat ser essencial durant la pandèmia. Les sardanes són expressions de cultura popular més arrelades que tenim a la comarca. Amb moltes colles actives, moltes persones que estimen i ballen la sardana catalana, com les 11 colles sardanístiques que participen en aquesta 16a edició de Sardanes a la Fresca. Fins al setembre, acompanyats per la Cobla Tàrrega, que la tenim avui aquí, la Cobla Lo Castell de Bellpuig, la Cobla Vells de Riella, i que podríem seguir durant els 8 caps de setmana en diferents municipis de la comarca. Un agraïment a l'Ajuntament d'Alcarràs per acollir-nos, a la Federació de Sardanístiques de Lleida i a totes les colles sardanístiques per mantenir viva la nostra cultura, a les pobilles i hereus comarcals i del Carràs, a l'Àrea de Cultura del Consell Comarcal per l'organització, a la Diputació de Lleida i a l'IAI per donar-nos suport. Moltes gràcies, li passo la paraula a Carles, president de la CAR. Moltes gràcies. Autoritats sardanistes, molt bona tarda, nit. Jo molt ràpidament voldria fer uns agraïments. Primer a totes les colles sardanistes, que fa goig de veure-les amb el colorido. Dóna molt bo saludar gent, després de tant de temps, poder saludar, poder gairebé abraçar amb ells, encara no amb prudència, però dóna molt bo. I dóna bo que tinguin aquestes ganes de tornar a ballar, malgrat totes les dificultats, malgrat els repunts que hi ha, però que hem de ser valents i hem de continuar. També vull agrair a tots els ajuntaments i agrupacions que fan cua, tinc constància, i que sempre s'han d'esperar un any per l'altre a vegades per organitzar, perquè només n'hi ha 8 i són moltes més agrupacions. Això també és molt d'agrair. I gràcies al Consell Comarcal, perquè sou un exemple a seguir. Jo he intentat que altres consells facin el mateix, però de moment no me n'he sortit. Aquí teniu tota aquesta idiosincràsia que no tenim a altres llocs, però que gràcies perquè per 16 anys, un any darrere l'altre, ho heu fet i és de molt mèrit. I gaudiu de la sardana. Hola, bona tarda. Agrair molt a totes les colles la participació que heu tingut, sobretot que al Carràs sempre no ens deixeu de costat. Sempre estem molt contents de tots els que viniu. Esperem que nosaltres també estem a l'altura de les vostres expectatives. Sols recordar o sols dir i que necessitem que la cultura sardanista portar-la a lo més alt. No volem que es perdi. Veiem
que hi ha molta gent que, com jo, ja tenim certa edat i la majoria són grans. Hem d'inculcar els nostres joves de que això s'ha de continuar, perquè no volem perdre sobretot la cultura. Aquí al Carràs ens costa, però bueno, de moment tenim un bon equip. Sols demanar a les autoritats que això ho puguem tirar endavant i que ens ajudin a fer més informació i més cultura sardanista. Simplement que gràcies a tots per venir i espero que passeu una bona vellada. Bé, i ara continuarem la festa i recordar, com deia Joan Maragall, que la sardana és la dansa més vella de les que es fan i en desfan. Visca la sardana i visca Catalunya Lliure! Molt bé, doncs a continuació, continuem amb la ballada i la següent sardana de la nit serà Vingut de les Estrelles del mestre Joan Lázaro. Cobla quan vulgueu. Thank you.
Art, doncs és la Pobla s'organitza, que durant tot l'acte s'haurà de dur la mascareta per mesures protocolàries, quan tots sabem. Recordem que totes les taules teniu el gel hidroalcohòlic, també n'hi ha aquí a l'entarimat de la Pobla, en tenim a la taula de la barra. I també recordem, com hem dit abans, que al final de l'acte, com ja és tradicional, doncs repartiran els entrepans, que són de pernil, salat i de formatge, i us agrairíem molt per la nostra gestió i per l'organització que vingueu a dir aquí a la taula doncs quants dansaires sou i quants entrepans de formatge voleu i quants de pernil salat, perquè així després us ho donem tots junts junt amb una capsa de nectarines, d'acord? I tots preparats per ballar i saltar, perquè la següent sardana és molt balladora, una de l'avi Chachu. Bona festa, cola, càrrega, com vulgueu. Oh!
la cobla, una part integrant del món sardanista, rebés un fort aplaudiment per part de tots els dansaires, perquè aquí també els ataquen els mosquits, que estan fent molt bona feina. Gràcies, cobla. I la següent sardana de la nit, farem dues sardanes més i després farem un descans, serà 30 i 50 a Bellvitge del mestre Joan Jordi Peumala. Cobla, quan vulgueu. ¡Ey!
No os liéis, no os liéis. No os liéis. Ja us informem que a través de mitjans digitals posarem sardanes curtes per si les colles les voleu ballar, deixarem descansar la cobla i posarem alguna sardana curta. Bé, doncs la següent sardana serà Canigó Grand Side del compositor René Picamal. Cobla, preneu-vos el vostre temps com vulgueu. Thank you.
Thank you.
quan estiguem preparats, si us plau, colles, veniu cap a... Esteu bé aquí. En segon lloc, dansaires del Pi del Picat, poseu-vos darrere de l'Escola Estalanista de Torres de Segre, que estan aquí, dansaires del Pi del Picat, aquí. En tercer lloc, la colla estalanista d'Almacelles, quarts, el grup 27 d'abril, cinquens, la colla d'Alfés, sisens, grup sardanista Balàfia, i en últim lloc, els anfitrions, Alcarràs, Torres de Sant... per no topar-vos amb les altres colles. I la següent sardana, també molt balladora, la cobla Tàrrega ens interpretarà Porta-la amb tu, del mestre Olivier Marquès. Thank you.
Endavant.
Thank you.
aplaudiment per la cobla en aquesta nit de la primera trobada sardanista del cicle Sardanes a la Cresca. Recordem que és la 16a volta que es fa aquest aconteixement. Avui, primera data, primera cita, aquí al Carràs, però recordem que en les properes dates, el dia 16 de juliol es farà a Torrefarrera, la setmana següent, el 23 de juliol, a Corbins, al Almacelles serà el 30 de juliol, Torres de Segre, aplaudiments per la gent d'Almacelles, Torres de Segre, els nostres veïns, 13 d'agost, Artesa de Lleida, 22 d'agost, Maials, 28 d'agost, i Sunyer, 3 de setembre. Esperem retrobar-nos tots en aquestes dates, amb moltes ganes. Serà l'última peça que la Cobla Tàrrega ens interpretarà, serà Sarda Beatles, del compositor Jerome Velasco. Aquí sabeu que la cobla contemporània té alguns compositors molt prolífics i que barregen la sardana amb sardanes molt populars, amb música molt coneguda, i en aquest cas sentirem la sardana a ritme del grup anglès Els Beatles. Cobla, quan vulgueu. Thank you.
Ballades del cicle Sardanes a la Fresca i més enllà. Bona nit, gràcies i fins l'any que ve.